L'Ajuntament de Roses ha inaugurat a Cala Nita l'exposició L'ombra que ho acorona tot, de l'escultora britànica resident a Roses, Natalie Staniford. Us dic que és una artista anglesa que va néixer a prop de Londres, va estudiar art a Londres. La mostra posa el punt final al cicle Mirades Pròpies, una iniciativa que ha volgut donar visibilitat al talent artístic local amb exposicions de caràcter professional i amateur. El cicle de Mirades Pròpies, perquè creiem que és molt necessari, com ha dit ell, poder exposar en aquesta sala tant persones que ho fan de forma professional com persones amateurs. Era una petició que feia molt de temps i gràcies al suport i a l'ajuda d'Antoni ho hem pogut tirar endavant. El cicle, que ha durat diversos mesos, ha inclòs propostes diverses com el paisatge com a pretext, visitada per a més de 1.000 persones, entre elles escolars i gent gran del municipi. L'exposició actual manté aquest esperit de proximitat amb una obra que combina dues línies temàtiques, el món animal i escenes de la vida familiar. Explicar un poquito de por qué el título, La ombra que acorona tot. Estaba buscando un título que explicaba que aunque tenemos dos líneas muy diferentes aquí, que tengo los animales y después las obras que más sobre mi vida personal y mi vida de madre, de familia, es algo que todos tenemos experiencia de ser en familias y sabemos qué importancia lleva y muchas veces el arte ignora esto. Staniford, formada al Regne Unit i amb experiències en la indústria cinematogràfica internacional, ha treballat en produccions com El Senyor dels Anells i Harry Potter. Des del 2004 viu i treballa a Roses, on ha consolidat una trajectòria escultòrica personal vinculada al territori. Amb aquesta exposició, Cala Nita ofereix una proposta artística pensada tant per al públic local com per als visitants, en un moment de gran afluència turística. El cicle Mirades Pròpies ha estat comissariat per Toni Martínez i ha comptat amb el suport del consistori. L'exposició es pot visitar durant les pròximes setmanes a Cala Nita.